anteriorment a Pep... L'altre dia en Miquel em va proposar d'anar a viure junts. Joder, i què li vas dir? Res. Vaig sortir corrent, sos com una gallina covarda. Hosti, són molt útils. Si te vas a escriure les coses, tot serà més fàcil. Però ha arribat el meu moment. El moment de donar un servei a la comunitat, a la ciutadania. Per això me present com a candidat a les primàries de Junts pel Poble. No me puc creure, té més de 400, m'agrada. Antoni és molt popular, això ho sabem, però qui sap fer política amb tu? Fa dies que s'esteixen al quadre. Comença a pensar que... Has començat a pensar que per aventures per ja te falles a memòria. Abans d'arribar a ella, això no passava. Què fas? Mos que serem a Las Vegas. Això sí, després de guanyar-te de panera a les primàries. Per què me miras així? Tu estàs enamorada. Volia xerrar d'allò que va passar l'altre dia i... Tu no podríem quedar quan tinguis un moment. Ets la vostra paraula contra la meva. Per una banda, me fa moltes ganes venir a viure amb tu, però... Per una altra, pens que fa molt poc temps... Com que viure allò? Sí, no? Vengo por la llamada, por el mensaje que me dejaste en el contestador. ¿Tú qué proposes? Podríamos tener una cita. ¿En tu? On sos especialista? Tot un detall per part seva, passar per aquí interessat-se per ton pare just abans d'anar a la seva cita. Una merda me ro... Una merda me... roba. Laura, se pot saber què és això que fas exactament? Aconseguir proves. Hem de tenir imatges perquè mos creguin. I tu creus que això funcionarà? A més, no sabem si na... Na Marta? Això. Mira, na Marta mai m'ha fet espès. Té qualque cosa que no... Que no reigo clara, no? Exacte. A més, en el pòstit està claríssim. Na Marta roba. Roba. I per ventura no era això, jo volia dir... El bolígrafo se va aixerar fora tinta i jo ja sé. Podria que podria ser. Una merda robella. Padrí, és robella. Va, no robella. De no. Ja me queda poc, jo. I això d'on m'has tret? Mon pare en té molta de la cotxeria. Són de l'empresa de domòtica. I vine el pare de mal de seda. Però escolta'm, tu saps si això ja estan fent és lleial? Que sí. Un pic tinguem les proves, li mostrem a mon pare i au. No ho vull tan clar, jo. Oh, ja està. Avui, deu, baixa. Ui, alerta. Molt bé. Oh, ja està tot. Ai, doncs, ja veurem per ti, anem cap a nostra. Bon dia! On és el berenar? Jo tinc un bon berenar, que encara me queden tres temes. Ja està, això. D'aquest llibre. Tot això ets estudiar. Sí. Vinga, descansa un poc i me fas un pont boli amb olivada. És que ets únic. En lloc d'oferir-te tu a fer berenar, encara me reclames a mi i amb olivada. O sigui, de suro el te faré en el pont boli. Tu, que m'has fet venir. Què vols? Avui dematí has de dur mon pare a ser especialista. Impossible. Estic en les primàries i he quedat amb en Claus per xerrar de les noces. No hi pot anar a l'Aura? Toniet, com vols que la nina s'endugui el padrina al metge? Com ho hem de fer, idò? Deixa-ho fer, ja li duré jo. Però, Toni, això no pot ser, és que ho faig tot. Això no és vera. Com que no? La farmàcia, el metge, els medicaments, les visites, els passeig, jo, tu? M'atens sempre que me necessitis. I doi dultant a l'especialista. No puc, avui. Mira, Toni, no sé. Durant quant de temps mon pare serà mon pare. Però qualsevol dia te'n penediràs de no estar més amb ell. No puc pensar en això, Joan. I de comença a fer-te idea, perquè aquesta malaltia fa via. Ventura necessitant que algú que m'ho doni un cop de mà. I com? Necessitant que algú que m'ho ajudi. Un cuidador. Si on el trobam? Jo m'encarrec. T'ho cercaré.
Qualcú adequat per a mon pare, un professional que tingui paciència per aguantar-lo. D'acord. Jo m'enduc en el metge. I tu saps qualcú que mos ajudi? Vinga. Bé, me sent i ja m'empanet. Confia en jo? No. No que... Que no hi confiï. Mira, ja que no me convides a berenar, me'n vaig a el bar. Vol venir? No, he d'estudiar. Vinga. Elena. Pascual, ¿qué haces aquí? He de xerrar amb tu. Ah. Sí. És un pot delicat. Tu saps que jo som una persona pública. Un representant de la societat. I de vegades els polítics han d'amagar algunes coses en els nostres votants. Ho entens? No. No me trobo bé. Ah. No, pues pide hora como todo el mundo. No puc. ¿A qué hora te va bien? ¿A quina hora acabes? A les 6. I de les 7. Ningú ha de saber. No vull que ningú sàpiga que es val la venguda a la consulta del metge. Rumors, la premsa... La premsa? Sí, ja ho saps. Es val estar sempre en boca de tothom. Els enemics, els rivals i la família. D'acord. A las 7. Pero dime qué síntomas tienes. Es un pot delicat. Me fa mal... aquí. Bon dia. Bon dia. Quin bon dia, eh? Estem aquí amb la doctora, xerrant dels temps. Ah, molt bé. Però no xerrant per res de coses de salut. Estem tots dos més sans que un gradall. Molt bé, d'ahí, enhorabona. Gràcies. Adéu. Empixar. Empixar. Al mear. Al orinar. Sí. Bueno, puede ser una infección. Habrá que hacerte una analítica. No creo que sigui greu, però... Ya, hay que vigilar las infecciones de orina, porque son delicadas y pueden ocultar cuadros más graves, así que... No m'has de regirar tu ara. No, ven a la cita a la consulta y tráeme una muestra de orina. ¿Mm? D'acord. Molt bé. A les 7. A les 7. Sí. Pep? Ei, Joan, com va? Va bé. Què diu el mister? Podries preparar això? Sí, és un preparat. El puc tenir... avui hora baixa, va bé. Perfecte. Sí, me falta el propi link de col, però... el demanaré ara i mitjan que vés pel tendré aquí. No t'ho ho deia, Pep. Però això és un farmacèutic de veres. Això... m'ho he fet el darrer examen. Quin examen? El noi farmacèutic? Vaig ser-ho som. Com podria dir una farmàcia sense seró, no? Vol res més? No, passarà la dona a cercaró. Perfecte. Per cert, na Laura com està? Bé, deus a punt d'arribar a l'escola. Per? No, perquè com que fa dues setmanes que no va entrenar, havia pensat que tenies grip o que li havia passat qualque cosa. El va tenir... dues setmanes? Sí, quatre entrenaments. Ha perdut. Devia ser un bon grip. Sí. Sí, sí. Molt de febre, llit i... Ets la millor portera que tenim. Tanta sort que no està lesionada. Perquè no està lesionada. No, està beníssim. I Dorres, digue-li que l'enyoram i que la necessitam, que aquesta setmana tenim un partit molt important. No passis pena, vendrà a entrenar, ja li diré. Adéu. Adéu. Brother, estic en
el que m'ha de cercar ajudant per mon pare. Hem rebut molt de missatges, tinc aquell mòbil que m'arrepentarà. Faig un poc de filtre, seleccionaré i si vols quedar-me a casa teva i decidim quin és el millor candidat. No necessit ningú. Ho has sentit? Pot ser, ho he sentit. Mon pare, no siguis tan caparrut. Antoni i jo no poden més. Necessitem qualcú que mos ajudi, que te vagi a comprar, que te facis dinar, un passeig... T'he dit que no vull ningú. No és a comptador tenir gent sempre darrere. No puc anar tranquil ni a ser excusat. L'altre dia el teu germà... Era, no sé què anava a dir. L'altre dia el teu germà... Deixa-ho fer, ja. Merda, no sé què putes va passar. Mon pare, em sap greu, però ja està decidit. Ja no tens res a dir, eh? Està clar, ja no puc fer res tot sol. Som com un invàlid. No, jo no he dit això. Però ho penses. On vas? Si invàlid, se'n vaig a ser. Està clar que si no puc fer res tot sol, tampoc puc fer feina. Adéu, Laura. Què ha passat? No sé, demaneu a ton pare, però és que ho sap tot. Què? Ja l'has fet enfadar? Es podria estar malalt, has de tenir més paciència. Ho intent, però no és gent fàcil. Per cert, tu aquesta setmana tens un partit. Des de quan t'interessa si jugo o no jugo? Havia pensat venir a veure't, animar-te i això. No importa. En pintura no jugaré. I això? El míster vol provar altres opcions a la porteria. I tu ets la més bona. Coses de l'entrenador, no passa res. On vas, Laura? Tinc deures. Laura. A tu encara t'agrada jugar a futbol, o no? Sí. Per què m'ho demanes? No, per res. Per res. M'han passat el currículum d'aquesta dona. Ha fet feina a una residència de gent gran. Però viu a Palma. No està malament de tot, però visqui a ciutat és un problema. Mira't aquesta. Qui és? Un infermer, l'ha dit una clienta de la farmàcia. Ha acabat la diplomatura, està fent pràctiques. Perfecte, idò. Els haurien de fer una entrevista personal. Ho faré jo. Telefones l'infermer i la dona de Palma. I estaria bé fer-los l'entrevista que amb un pare, que vagin a l'entorn on faran feina. No pari bona idea. I crec que també seria positiu que mon pare hi fos. No m'ho pareix tan bona idea. Toni. Pep. Sí, ja ho sé, però mon pare ha de dir la seva. Pobrets. Vaig a telefonar-los. No, Toni, espera, t'he de comentar una altra cosa, seu. Toni. Què he fet malament, ara? No ets tu, és una Laura. M'ha dit una mentida. De què? L'entrenador de futbol va passar per la farmàcia i demanar que era per ella, a veure com estava. Perquè resulta que fa dues setmanes que no va entrenar. Però si a ella li encanta el futbol. I ja sabeu que ja no. Qualque raó deu tenir. Ah, clar que la té. Aquesta nina ho passa malament. La separació, la malaltia del padrí, s'ha centrat en l'escola, se tanca a fer deures, no riu. Pep, saps què necessita? Digues? Necessita son pare. I no son pare que sempre estigui ocupat, estudiant, tot a farmàcia. Necessita que son pare passi temps amb ella. Temps? No en tenc de temps. I del treu-te de baix les pedres. Mira, ens ajudant aquest, m'ho donirà més bé. Bueno, això espera. Agafa la teva filla, xerra amb ella i feis qualque cosa junts. Feis de pare. Què? No, tinc una idea. Llegas tarde.
És que hi havia dues veïnades xerrant de la porta de la consulta i he hagut d'esperar. Em sap greu. Te sientes en la camilla, por favor? Sí. Bueno. ¿Me traes la muestra d'orina? Sí. ¿Y aquesta xeringa? No me digas que te dan miedo las agujas. No en som un gran admirador. Eres el alcalde. Sí, però això no vol dir... Si m'acup, que no surti d'aquí, d'acord? La gente no votaria un alcalde que se desmaya al ver sangre. Dins la política tothom vol veure sang. I resulta que a mi me fa por. Ja. Pues no te preocupes, que no te voy a pinchar. Fantàstic. No vol dir que posàs en dubte que ho fessis bé. Ja. Y porque no me has visto cosiendo heridas, parezco Yves Saint Laurent poniendo puntos. Bájate los pantalones y los calzoncillos. ¿Perdona? Bueno, tengo que examinarte. A lo mejor tienes una infección de orina. Bájate los pantalones. Ah, sí. Y... Pascual, si no te das la vuelta, no te puedo examinar. ¿La última vez que orinaste? Fa una hora. ¿Escozor? Sí. ¿Sangre? No. Todo parece correcto. Puedes vestirte. ¿Y cómo la ves? Voy a decir... Com ho tenc? L'exploració és normal. Habrá que esperar los resultados de los análisis de orina. Puc comptar en la teva discreció. ¿Sobre la enfermedad o sobre tu pene? No, volia dir sobre la malaltia. Tranquilo, que soy una tumba. M'esperes a que cierre? Vas. Vaig a fer una cridada, fora. Molt bé. Ja li vaig dir, els teus germans no necessiten ningú. Ja sé que estàs bé, mon pare, però necessiten qualcú que mos ajudi en les tasques del dia a dia. Quines tasques? Anar a l'especialista, per exemple. Ahir vaig anar a l'especialista? No, no era ahir. Era avui dematí que has anat amb en Pep. He de tornar a l'especialista? Ja has anat a l'especialista. No m'agrada gens anar a l'especialista. Bé, però ja has d'anar amb un pare i nosaltres no t'hi podem acompanyar sempre. Mira, ets infermer. Hem de ser amable amb ell. Jo sempre som amable. Sí, com un gat ple de pugues. Bones. Ara ho comencem. Ets en Rafael Gelabert Crespí? Sí. Senyor Alcover? Toni. Basta, me diguis Toni. On eres tots aquests anys? Com? Res passa, seu allà. Gràcies. I del mon pare, en Josep Alcover. Encantat, Rafael. Tu saps fer burbaes? Disculpa, mon pare. Mon pare hem quedat que hem de ser amables, eh? No hi ha per què. Bé, començam. Encara no m'ha contestat. Qui fa l'entrevista són jo. Tu estàs aquí com a observador, d'acord? Sí, dels meus plats preferits, les burbaes. Mira, li agraden les burbaes. És que no ho sé de què m'aixerra. De les burbaes? Qui és aquest jove? Senyor Alcover, som un assistent sanitari que Pentura farà feina amb vos, per la vostra comoditat. Jo no necessito ningú. Ja ho han xerrat, això, eh? Seran poques hores. Per llevar-vos feines. Bé, el teu currículum diu que vius just aquí de vora. Sí. No m'ho havien topat mai. Tu ja ets el fill d'Anna Maria la Canissera. Sí. El que passa és que he viscut a Palma fins que vaig acabar la carrera. Acabat la carrera, té una carrera. Veus? Qui és aquest al lot? Ja no surts en l'alemany. Mare... Ja no t'acases. Té una recorrència. Disculpa. És normal, és la primera fase. El meu patrí va patir el mateix. Que puta li diuen en Salamanca? En Claus, mon pare. Això, ostres, en Claus.
ja no t'acases. Bé, jo tinc el currículum i amb això tinc tot quan necessitam. He de xerrar amb el meu germà, però bé, ja te puc dir que la feina segurament serà per tu. Perfecte, d'acord. Vos tireu o no? Sí, me casa a Las Vegas. Oh, quina bona idea, tu ja tens el traje. Bé, me sap greu que l'entrevista no hagi estat com... No, no, no passes pena, no? No. Bé. I enhorabona per les nostres. Ah, gràcies. Sí, sí, sí. Adéu. Adéu. És perfecte. Jo no necessito ningú. És infermet, simpàtic... És un desconegut. És igual que si llista un lot. No és el meu lot, mon pare, el meu lot és en Claus. Mira, jo no necessito en Claus ni ningú. Em vaig en el bany. Què dieu? Bon vespre. El senyor Alcover. No, aquí no viu cap Alcover. Però... No. Ha tocat qualcú? Crec que sí. I? Qui era? No ho sé, no me'n record. Devia ser l'altra entrevista. Què li has dit? No me'n record. Però no passis pena, no necessitat desconegut aquí fent les feines de meva. Molt bé. I si no fos un desconegut? Aquí tienes los resultados. ¿Qué tal, Pascual? ¿Cómo se presentan las primarias? Buen día. Buen día. Buen día. ¿Quieres sentarte con nosotros? No, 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 no. Vaig a fer un càrrec. Dur sabata? ¿Una urgència farmacèutica? Una urgència farmacèutica. Qué bueno. ¿Necesitas ayuda? ¿Quieres que te lleve un paracetamol? Mm. Tot bé, Pep? Re de bé. Sí, sí. ¿Valtros? Sí, Mel, aquí, tomando algo y disfrutando del sábado. ¿Verdad, Pascual? Sí, berenant i comentant un poc no, això no, seguiu, seguiu. No vos volia destorbar. Què putes li passa? Pues no lo sé. Los resultados no son malos. ¿Son bons? Tampoc. Tienes un número elevado de bacterias en el sistema urinario, Pascual. Uy, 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 uy. No es grave. Tienes prostatitis bacteriana, pero bueno, con los antibióticos se te curará. ¿Eres alérgico a la penicilina? No. Bueno, pues perfecto. Te tomas una pastilla cada 8 horas, toda la caja y como nuevo. Molt bé. Perfecte. Gràcies per tot, eh? I sobretot per la discreció. De res. On vas? A casa. ¿Por qué? No deies que volies estar una estona en el sol i berenar un poc? ¿Y tus enemigos políticos? Me'n fot. Hi ha res més preciós que berenar amb una amiga un dissabte de matí? Perfecte. I ja veuràs com amb això t'ho notaràs tot d'una. Molt bé, moltes gràcies. De res. Adéu. Hola, Joana. Hola. Hola, Marta, què Hola. Tal? Que guapa estàs, no? Ai, gràcies. M'has cridat? Sí, ha xerrat amb la Laura. Cada dia, Pep, amb la meva filla. T'ha dit res del futbol? No. Bé, sé que demà té un partit molt important, respús. I de fa 2 setmanes que no va entrenar. Què dius? I per què? Pontro tenia feines d'escola. No, me va dir una antidota, Joana Maria. A la cara. Tu creus que l'ha avorrit? O que no li agrada el futbol? No ho crec. No, bé, que jo havia pensat una cosa per fer amb ella que crec que podria arreglar això del futbol. És curiós. Sí, és curiós i fa tanta gràcia. No, que no sé per què, però me'n fio de tu. Per què? Maria, perquè mos coneixem molt. Mos coneixem massa.
Tens raó. Bé. Molt d'anys. No feia falta. Gràcies. Són precioses. Moltes gràcies. Bé, avui vendràs a sopar, no? Sí, clar. Ja és una tradició. Sí. Cuinarà ton pare? No. Enguany cuinaré jo. Ah, sí? I te'n lleparàs a dits, te'n puc assegurar. No m'ho perdria per res del món. A més, que a sa nina li va bé veure'm plegat de tant en tant. Mira, serreu de talent i el tindreu present. Hola. Hola. Molt d'anys. Moltes gràcies. Mira ton pare. Que xules. Ah, que sí? Has d'endevinar per una vegada. I el teu regal a bones? Avui vespre. S'ho va ampliar, no? Sí. I el padrí? Sí. Com cada any tota la família reunida per celebrar que ta mare se fa cada primer bé. Estàs estupenda. Bé, me n'he d'anar. Molt bé, m'ho vives, Prida. A les 8. Sí, jo duré el vi. Adéu. Què volies? He llegit la teva nota. Preparada? Preparada per què? He pensat que avui podríem entrenar plegats. A futbol? Bé. Però si tu no te sap posar ni les botes. I d'home n'ensenyes? Avui no me fa llanes. Demà teniu un partit importantíssim i el teu equip necessita la seva millor jugadora. No són jo la millor. Per jo sí, i punt. I deixaràs la farmàcia tota sola? Avui no és un bon dia per anar a entrenar. Ja està tot organitzat. Ho he demanat a la Marta, no ha posat cap problema per quedar ella. Normal, ella vol això. Què vol? Res. D'acord. Ventura, és una bona idea que anem a entrenar avui. Molt ben després. On vas? Aquí és padrí. I què vas a fer, aquí és padrí? Tan prest. En què edat? M'espero. En quina duis de cap? Nosaltres. Res. És Laura, bon dia. Com estàs? Bé. Molt bé, mare. Fins ara. Adéu. Adéu. Tot bé, no, Laura? No ho sé. Ell i mon pare junts me fan més por que el meu germà que en tant Don Jones. No sé, m'ha semblat veure-lo un poc de males, en jo. A tu? Pot pensar. A més que no sé quin secretet duen ell i mon pare. Se conec i... Se conec, se conec. Va bé. Me'n vaig. Adéu. Adéu. No m'agrada gens que facis servir la nina per aquestes coses. Escolta'm, això és cosa seva, jo no entenc res. Deia res? No, no, reina meva, no. Falta lleire. No, he de connectar la càmera via mòbil i ja estarà. Podrem entrar en la targeta i veure què ha passat. Segur que aconseguim les proves. Proves de què? Me mataràs d'un infart. A veure que no ho facis els anys. Josep, no facis aquestes bromes. Que putes feis. Pep, sa boca. Pep, sa boca. Què significa això? Has posat una càmera a la farmàcia? Sí. I per què? Per descobrir el lladre. Quin lladre? La Marta. Mam, primer creus que la caixa no quadra culpa seva i ara penses que roba. Escolta, vaig trobar un paper que havia escrit que deia que na... Na Marta? Na Marta me robava del mes de la caixa. Ho vas escriure un paper? Sí, jo. I com ho va fer això de robar exactament? No me'n recordo. El paper estava a mig escriure. Per ventura m'havia llenat fora tinta o es m'havia anat a esconir, jo què sé. I sa nina va pensar que estaria bé vigilar-se de la càmera. Ah, sa nina? Mon pare té 12 anys. No facis cas de ses fantasies d'una nina. Jo què sé. I si tenia raó i na... Na Marta? Na Marta m'ho roba? Au, mireu, ja marxo. Sí, però, Laura, això no enfoca sa caixa. Merda. Laura, sa boca. Perdó? Li hagué pegat un cop quan vaig baixar? Oh, bé, Laureta. Tu, mon pare, de veres, eh? Escolta, li vaig fer cas. I si tingués raó? Raó de què?
En fi, no sé de què m'aixer, les abelladas. Mirau, qual quadrat de la farmàcia l'ardur de la matinada? Això és un error. Però és una dona. No, Marta, ho veus? Ho sabia, t'ho havia dit. Això no, Marta. Això no és Joana Maria. És una Joana Maria. Què fa? Per què ma mare ha entrat a la farmàcia la matinada? No sé què està agafant. Està agafant preservatius. Està agafant... Molt d'any, ma mare. Oh. Un lladre sí que l'hem agafat. Padrí. Prou. Vinga, ja fas les coses, bona. Molt bé, Laura. Torna més, dur més, dur més! Hola, bo, dur més! I aquesta és teva. Com, això has deixat d'anar als entrenaments, Laura? Ho saps? Ho sé tot. Són ton pare. No ho sé. Potser no me sentia important a l'equip. Però si ets bàsic i va dir l'entrenador. Ja. Però t'hi has de sentir. M'entens? No és el mateix que t'ho diguin o que tu ho sentis. Però si t'ho dius l'entrenador, deu saber. És com el padrí. Padrí. De vegades, quan xerram, not que dius les coses, però no se'n recorda de veres. O ho diu perquè no passen pena per ell. El padrí, Laura, està malalt. I no vol que passen penes. I doncs jo vull que faci les coses que a ell li agraden. No vull que se senti obligat. Obligat a què? A venir-te a veure entrenar? O sigui, el padrí li encanta veure't entrenar. I t'assegur que de veure't entrenar se'n recordarà sempre. Hauries de veure com te mira. Un orgull. De vegades ve i no m'ho mira. No sap ni on és. Jo no vull que se senti així. Mira, Laura. Demà juga. I veuràs que es pedistarà amb tu i t'animarà més que mai, segur. I si per qualsevol cosa el seu capet no li deixa seguir el partit, això és igual. Allò important és que dins el seu cor es recordi l'emoció de veure't jugar i seran sempre. Practiquem els penals. Guants, badam, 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 guants. Un pare, te'n recordes de l'infermer jovenet? Vaig dir, me'n record. Però escolta'm, ja t'ho he dit mil vegades, no necessit ningú. Ja ho sé. I si en lloc d'un desconegut, qui t'ajuda fos un conegut? Ajudar, jo. Ajudar-nos a tots. Ajudar-te a cuinar, a passejar, a fer la compra... Ajudar-me a cuinar? Però escolta, ja t'has pensat, pinxer de pan fonteta? Ai, ja hi som. Tu qui te penses que li va suggerir a mestre Tomeu Esteve que posés mel en el batallà? Tu. Bé, mon pare, n'han de xerrar. No, escolta'm, és igual, deixem-ho estar ja. Si insistiu tant, sempre millor que sigui un conegut que remeni les meves olles i les meves coses. I no tens la solució? La solució, jo. Tens l'ajudant perfecte. Passa, Marta. Què tal, Toni? Com estàs? Molt bé. Marta, no linda. Mon pare... Na Marta estarà encantada de fer-te de cuidadora. Senyor Cové. Però tu no fas feina a la farmàcia. Fa feina a la farmàcia, però els de matins vendrà un parell d'hores i t'ajudarà amb allò que necessitis. No necessitis res.
Idò, conversarem. O mirarem la televisió, com vulgueu. Mira... Marta. Marta. Això, t'agraeix molt i venguis, però no fa falta. Mon pare, vos seis, feis un cafè i vos organitzeu per la setmana que ve. Pensa que avui vespre tens sopar amb en Pep i en Joana Maria. Qui és que fets anys? Joana Maria. Adéu, Toni. Passarem molta estona plegat, senyor Alcobé. Me pareix perfecte. Però no serà avui, ja l'has sentit. Tinc un sopar allà, Antoni. Oi, no. A cara vostra, fill en Pep, senyor Alcobé. La Joana Maria fa anys. Aquest pollastre, tica masala, boníssim. Boníssim. Gràcies. En vol més? No, no. Ara ja m'arrosero per les darreries. Gràcies. T'ha agradat, mon pare? No et vol fer. T'ha quedat melassa. A mi també m'ha sorprès, i molta. Jo també he estat sorprès. A vegades, la vida te dona sorpreses. No sé de què xerres, però això t'ha quedat boníssim. I doi, quan vulguis m'arroba't la recepta. De què? Un ral, mon mare. Ei, i això, estic a masala. Jo el vull tastar, posa'm una mitja, fa una molt bona olor. Sí, Padrí. Resulta que aquests dos han tramat un pla maquiavèlic. Qui? Ton pare i sa nina, que heu fet? Era, mira, hem posat una cara. Ja li com jo. Gràcies. Jesús, quin misteri. No te pots imaginar gens que faci història. No te creuràs. Idò, conta-m'ho. I de resulta que la teva filla i mon pare sospitaven d'anar a Marta. De qui? De l'auxiliar de la farmàcia? Aquesta mateixa. Se pensaven que robava. I què dius? I per ahir tan bona lota, eh? I no ets ha passat altra cosa pel seu capet que instal·lar una càmera per enregistrar tot quan passa dins la farmàcia. Quan dic tot, vull dir tot, dia i nit. I? Un pare. Laura. Encara ja et dic a masala. I com si no m'ho dius res. Jo n'he menjat. Sí. I m'ha agradat. T'ha encantat. Ai, te posa'm una mitja més. Hi han trobat proves. Proves molt interessants. Pep, què t'apareix si seguim xerrant de tot això a la saleta? La saleta? Per? Per la nina. La nina va dir com tothom. Pep, a la saleta ja. Ja està. Que mon pare i mon mare s'han separat. Fa gaire. Un parell de mesos. I com així no m'han dit res? Perquè diuen que estàs malalt i no volen que t'enduguis un disgust. No volen que m'enduguis un disgust? Ben bé. I com ho duen? Però és que bé. Perfecto. I els preservatius? Mon mare té un al·lot nou. Millor per ella. I ton pare? De moment, no. Li entendré. Què passa, que no tens dos per preservatius, si els m'has de robar? Va ser un accident. Un accident. Anaves a casa teva enamorant nou, varen llenar pel carrer, de rebot varen caure dins la farmàcia i agafar els preservatius. No fa falta que empleïs aquest to, eh? To de què? Aquest to, quan xerres d'en Miquel. Per ahir que estàs gelós. Gelós de què? Que sigui feliç amb un altre home. Ai, feliç. Si me sap greu de dir aquestes coses. I de jo també. I de no ho pareix. L'altre dia, quan guardàvem la nina, pareixia que... res. No digues, pareixia que... Que no vas assimilat. No m'he assimilat. Collons, no m'he assimilat. Només que jo no som de pedra. Jo no m'he sé ventilar de cop en set una relació de prop de 30 anys com tu. No, això no és vera, Pep. Jo t'estim. No diguis dois. T'estimaré sempre. Passa que la nostra relació s'havia deteriorada i...
I jo me vaig enamorar d'un altre home. Segur que tu també trobaràs qualcú. Sí. Jo no som com tu, que canvies d'home com que canvies de xiqueta. És que quan te poses així, de veres, és impossible, això. Mira, deu ser que no m'agrada veure pel·lícules de la meva dona mentre entra roba'm condons perquè la forta li passa davant, deu ser això. Fer flor de no cridar, que m'ho sentiran. Mem, tens raó. Va ser una cagada, me sap greu. Te deman perdó. Però que sabia que la Nina havia instal·lat una càmera? La Nina... llesta. Com jo? Vinga, va. M'ho no sortirà. No ho sé. No tornis a posar en dubte si t'estima o no t'estima. Jo també que t'estim, Joana. Ja ho sé, beneit. No perdones. Clar. Però me deus 12 euros de preservatius. Sí. Vinga. Au, ja està. Perdoneu, que havíem de xerrar unes coses en privat. Tot bé. Pas, mon pare. Coses de que nostra. Bé, ja ho saps, som molt implicats i de vegades les discussions passen. Oh, he dit en el padrí que vos heu separat, que ma mare té un aldo molt més jove que ella i que tu, de moment, estàs molt perdut. Això que era molt més jove, no m'ho has dit? Perdona, padrí. Molt més jove. Oh, no era bona, Joana Maria. Fill meu, com ho has fet per passar tot això sense dir res? I tu, Joana Maria? Si tenien tota la confiança del món? Me sap molt de greu, Josep. L'únic que me tracta com Toia és una criatura de 12 anys. Hauríeu de pensar en això. Sí. Una nina, que demà té un partit molt important. I jo tenc les entrades. Mo mare? Vaig ser aniré, eh? Ho dubtes? No me'n perdria per res del món. Ai, sereu tots? Quin nervis. Tots, per veure't guanyar. Ai. Espera! Rere, Gerard! Rere! Control, Juguen. Partit més important de la temporada. I guanyem aquest, quedem campions. Quina Laura, ha anat molt bé fins ara, eh? Fa un partidàs, està tranquil. Està tranquil. Com anem? Guanyem 1-0. Guanyem. La doctora Nina Joana Maria s'han fet molt amigues. Sí, ja ho veig ja. I tu també, que t'has fet molt amic de la doctora, o no? I doncs sí. Mos caim bé. És molt aguda. Saps que és un cap de fava? Què dius ara? Un cap de fava és un amic que se pensa que un altre amic li vol prendre sa dona que li agrada. Això és un cap de fava. Sé de què me xerres. Estàs gelós de jo en sa doctora? Gelós de sa doctora? No diguis dois. Ali, no dir res. Què fèieu l'altre dia en el bar? Pep, com anem? Conyam 1-0. Ho veus? Me podries haver demanat. Som jo, Pep. El vespre, la consulta. Me visitava. Tan tard. Què tens, estàs fotut? Sí. Pep. 1-0. 1-0. Mira, sí, estic fotut. Tenc una infecció. I gràcies a la teva al·lot estic molt millor. No diguis tan fort que encara m'ho sentiran.
No he dinat jo res de res. Ah, no? I de, tal com vol mirar-ho? Penturament boiat. Segur. Segur. Soc doi només de pensaró. Ai, no! No, no és penal, això! No és penal, això! Com poden quitar això? Com pot pitar això, ara? Va, l'obreta, va! Vinga, l'obreta! Va, l'obreta, va! Ja ho pararàs! Quan queda? Res, xutar i partir. Va, Laura! Vinga, l'obreta!